Alguna vegada us heu preguntat per què Barcelona està plegada de simbologia masònica? Hòstia, mira. Mira, gravalla. Estan jugant a les passes. Anem a mirar allò, anem a mirar. Després ja parlarem dels masons. Anem a mirar allò. Però, Arnau, on vas? Arnau. No, però, tranquil, el de masons per la setmana que ve. Arnau, però que havíem pactat... Que és igual, que ja ho tinc. Sí, això estarà guapo, estarà guapo. A la tele és tot ràpid, ens hem d'adaptar. Un altre report, es fa un altre report, no passa res. A més, com ara ha estat Sant Jordi, podem aconseguir un drac? Com hem d'aconseguir? Un drac, qualsevol, un drac, qualsevol. És igual. A la gent li flipa això, tio, llegendes, tema medieval, a Catalunya ens flipa tot lo medieval. S'estan enfrontant ara mateix. Uou! Comencen a intercanviar hòsties. Uah, Jesús acaba de parar un cop molt fort, acaben de matar un tipus... Què esteu fent, mare de Déu? Què esteu fent aquí ara mateix? Estem fent soft combat, amb una miqueta de rol en viu. Soft combat es pot definir com a combat suau, i el fet és que totes les espades són de goma espuma. El que fem és vigilar que totes les peces estiguin molt segures i tindre una escrupulosa normativa de seguretat. No es pot colpejar el cap, ni tan sols els que porten casco. Crec que m'agradaria provar aquesta modalitat de combat. Doncs estàs en molt bon lloc. M'acompanyes? Penya, anem a matar un drac. M'has deixat penjat, Què anem a fer? Així. Així? Hòstia, podem fer aquesta, també. Sempre. Estàs aconseguint el drac, Octavi? Un drac, Sí, estic fent trucada. No, però que quedarà bé després per Sant Jordi. Sí, fes-me cas. I mira, pa. Aquí tenen tot l'armament, Pots triar espasa, tens una mica bat de béisbol, o de pitxi. Ojo, espasa, Aquestes són espases de tipus LARP, hi ha més bones, hi ha més elaborades. Les puntes es dobleguen, però clar, si tu vas punxant, doncs hi haurà un moment que trobaràs amb la varilla i... I la varilla sí que pot fer mal. Correcte. Si això ho veuen nens, es pensaran que estem advocant per la violència. No sé, aquí tenim un parell de nens. Bé, aquesta noia s'acaba de carregar un nen petit, no sé fins a quin punt això és legal. Ojo, aquí ja hi ha un pavo que ha anat més en sèrio. Mira, l'acaben de matar. Què estàs aguantant, Ricard, allí? No, este es mi arco. Tens arc i fletxes? Sí, yo soy arquero. Hòstia, tio, pots disparar-li una a l'Octavi? Pero... No, ella està d'acord, Pon la pierna adelante. Tu enxufa-li. Entonces... No. No et tapis. Opa. Ai! Clar, això s'hagués clavat, Claro, sabría acabar en la pierna y... estaries fora. Puc disparar-li a l'arbre? Li disparo a l'Octavi. Posa la cama. No, Arnau, tu no. ¿Sabes disparar? Sí. Com et dius? Em dic Horacio de las Torres Hernández. Horacio de las Torres... Horacio. Horacio de les Torres Hernández. Deu ser el que més reparteixes, no? Perquè vas... Bueno, amb això sóc un discapacitat. La majoria de vegades que lluitem no es compta amb l'armadura. Pots tornar a dir, en comptes de discapacitat, pots tornar a dir jo en aquest cas tinc superpoders. Però realment jo sóc discapacitat. Ets discapacitat? Sí. Bé. Bueno, doncs per això l'armadura, per reforçar qualsevol tipus de... Bueno, deixem a Hernán de les Cases Torres. Horacio de las Torres Hernández. Després potser ens enfrontem, Horacio. Un plaer, senyor. Sisplau. Vaya flipada. Catalunya! Recuperarem la nostra terra. No, això no ho puc dir, no? Pots, sisplau, ensenyar-me algunes tècniques bàsiques d'ús de l'espasa? Es basa en 4 passes. Tu ets esquerrà, Mar, Correcte, sóc esquerrà i això em fa bastant capullo. Sí, és veritat, tots els esquerrans són uns capullos. Això tampoc, Bueno, vale, Només perdó. ho direm els esquerrans. 1, 2, 3, 4. I així pots atacar, tranquil·lament. Doncs ja m'he mort. Una altra victòria per als dretans. Visca la dreta! No es puc dir això, no? No es pot dir això. Ens tornem a trobar. Sí, ens tornem a trobar, sí. Vols lluitar? Vinga, prepara't per morir. A veure, ja veurem. No es pot colpejar el cap, ni tan sols els que porten casco. A veure, no era tan soft. He robat l'espasa rèplica de l'Skyrim. Crec que estic llest per matar el drac. Tens el drac? Ja el veig per allà. Muy buenas noches a todos y bienvenidos a todos y a todas a Cifras y Letras. Último duelo y es el sprint numérico. ¡Ay, 17! ¡Ay, 73! ¡Ay, 73! Son exactamente ni más ni menos 307. Correcto la calculadora. Incorrecto. Es alto. La calculadora se ha equivocado. Ah, ¿es un chiste de matemáticos? Se ha equivocado la calculadora. Sí. Es alucinante. 230
23.472. Podem aconseguir un drac? Un drac, qualsevol, un drac. Estàs aconseguint el drac, Octavi? Un drac, eh? No, però que quedarà bé després per la Sant Jordi. És que fes-me cas. Crec que estic llest per matar el drac. Tens el drac? Bueno, m'ha dit que arriba. Ja el veig per allà. Però, tio, això no és un drac. Bueno, és una drag queen. Drac. És l'únic que m'ha donat temps a produir. Hola, sóc la Quica Super travesti internacional de Montcada i Reixac i la meva passió és fotre hòsties. Acabaré amb tu, drac, amb G. Vinga, va, Arnau, molt parlar i foc fer, va! Com sempre, com tots els catalans. Vols hòstia, Arnau? Sí. Vols Tira, hòsties? Fot hòstia. Vinga, va! Mira el que et faré amb el Bano, mira. No es pot colpejar el cap. Ni tan sols els que porten casc. Vale. Perdó, t'he fet mal? No, boníssim. Vale. Ja veuràs, drac, amb G! Recorda, Arnau, un travesti ben muntat, acabat amb la teva masculinitat. Uah. Hòstia, gràcies, tio, per la rosa. Bastant guai. Molt bé, gent, una nova derrota per Catalunya, una nova raó per celebrar.